Hola! Des dels agrupaments escoltes Buscaires i Gratacims, avui us portem una manualitat per fer una titella i explicar contes en el dia de Sant Jordi i Santa Jordina. Esperem que us agradi! Els materials que necessitarem seran un mitjó, feltre, 2 botons, fil i agulla, llapis i tisores. Primer de tot tenim el mitjó. L'utilitzarem així, amb la part del taló cap a baix. Llavors aquí col·locarem les orelles i els ulls. Ara anem a fer les orelles amb el feltre. Una altra opció seria fer-les amb cartolina, depenent del que tingueu a casa. He dibuixat una orella i ara la retallarem i la segona la farem utilitzant aquesta de plantilla. Ara que tenim les dues orelles, les haurem de cosir al mitjó. En cas que les hagueu fet amb cartolina, també es podrien enganxar amb silicona calenta o amb cola per roba. Agafem el mitjó i el fiquem així, amb el taló cap a baix. I mirem on col·locaríem les orelles. Per exemple, aquí. Ara que les tenim col·locades, hem de treure la mà. Agafem fil i agulla. I fem un nus. I ja estaria cosida. Ara farem el mateix amb l'altra. Les orelles. Ara que ja tenim les orelles, col·locarem els ulls. Igual que abans, traiem un i els col·loquem sota les orelles. I ara el cosirem. Recordeu no cosir-ho massa fort si després voleu reutilitzar el mitjó. Si no, també podeu enganxar-ho amb cola.
segon. Ja tindríem la nostra titella. Una altra cosa que es pot afegir serien bigotis o una boca. Les orelles podrien fer-se de diferents colors, depenent de si ho fem amb cartolina o amb feltre, i amb cola o cosint serà més complicat o més fàcil. Ho deixem a la vostra imaginació. I fins aquí la nostra manualitat per fer el dia de Sant Jordi o Santa Jordina. Després podeu explicar els vostres contes. Des dels agrupaments escoltes, buscaires i gratacims us animem a fer-la i compartir les vostres fotos amb nosaltres i també amb l'Ateneu i tota la comunitat. Adeu!